Estan elaborant broquetes de peix i verdura, una activitat que s'emmarca en el taller Fem Cuina de Mar, organitzat pel Centre de la Platja, a la Barceloneta. Els participants, a més de passar-s'ho bé, també aprenen. El proceso de cómo se obtienen los pescados en este caso. En mi país ha sido como que un poco lento lo que es el desarrollo, pero aquí me he dado cuenta que si voy al mercado puedo obtener un pescado y puedo ver el peso de dónde es. El Centre de la Platja aprofita les activitats que programa per difondre conceptes relacionats amb el respecte al mar i la biodiversitat de les platges, així com el patrimoni i transformació que hi ha hagut al litoral barceloní. I ho fan tant per a grups com per a particulars. Tots aquells grups de la ciutat que vinguin a ser casals, grups de formació d'adults, grups de gent gran, poden venir a gaudir de les activitats que oferim i també una programació per tothom, que és més per a públic familiar, públic adult, públic jove també i de gent gran. El Centre de la Platja fa 11 anys que funciona d'abril a setembre i totes les activitats que ofereix són gratuïtes.